Avui als esports comencem parlant del waterpolo granollers, que s'ha estrenat aquesta setmana en l'anada dels quarts de final de la Copa Catalana de Waterpolo davant del Vallirana, amb una convincent victòria per 9 a 15. Una victòria que serveix com a preparació de cara a l'inici de la temporada regular a la Lliga del proper mes d'octubre d'un equip amb fins a 7 cares noves. El waterpolo granollers masculí ha debutat ja aquesta temporada en partit oficial. Els de Fran Sánchez es van imposar aquesta setmana al Vallirana en l'anada dels quarts de final de la Copa Catalana, guanyant per 9 a 15 i deixant l'eliminatòria encarrilada de cara al partit de tornada del pròxim dimarts. Una victòria important per un equip totalment renovat respecte a l'anterior campanya, amb fins a 7 incorporacions, inclosa la del tècnic, i que afronta aquesta Copa Catalana com un pas més en la seva preparació de cara a l'inici de la Lliga. Bueno, era un partit de prova. Hem estat treballant les dues setmanes que portem una miqueta el sistema de joc amb la intensitat i amb una miqueta la idea que volem transmetre a l'aigua. La primera part ha funcionat perfecta, l'equip s'ha relaxat, després de la segona i s'ha vist un parcial de 6 a 2, crec, que no reflexa res del partit. I la tercera i la quarta hem aconseguit un altre cop tenir aquesta intensitat, aquesta idea d'anar tots a una i defensar en bloc, i al final ha sortit més o menys bé. Falta molt de treball, estem construint un equip crec que maco i competitiu, i esperem que a poc totes les engranatges de l'equip acabin de funcionar per poder treure resultats. Una tornada dels quarts de final que jugarà també a casa, aquest proper dimarts a 2:15 de la nit. Els granollerins debutaran enguany a la primera divisió estatal el 7 d'octubre amb la visita a Granollers del Waterpolo Sevilla. Els de Fran Sánchez són ambiciosos i volen estar entre els favorits a l'ascens. Parlem ara de motor perquè aquest cap de setmana es disputen al circuit de Barcelona-Catalunya les 24 hores de Barcelona d'Automobilisme Trofeu Fermí Vélez. Una prova de resistència que arriba enguany a la seva 24a edició. Tot és a punt perquè aquest cap de setmana es disputi la 24a edició de les 24 hores de Barcelona d'Automobilisme Trofeu Fermí Vélez al circuit de Barcelona-Catalunya. Una 24a edició que comptarà amb fins a 39 equips, o el que és el mateix, 172 pilots de 21 nacionalitats diferents. Una prova internacional inscrita dins les 24 hores sèries, un campionat que posa a prova els millors turismes del panorama internacional i que el circuit tancarà el Tour Europeu, abans de posar rumb a Dubai, Kuwait i Abu Dhabi. Una prova que donarà el seu tret de sortida a les 12 del migdia de dissabte, i que comptarà amb entrenaments oficials el mateix dissabte a 10:15 i a 11:15. Les portes del circuit s'obriran a les 8 del matí el dissabte i es mantindran obertes durant la nit i fins les 12 del migdia de diumenge, horari del final de la prova.